a tothom. Benvinguts de llibres. Molt benvinguts a la Sarai de Sardà, a en Sebastià Zamora i també en Martí de Núvol de Llibres, que també ha estat aquí en ocasió de la presentació d'aquest llibre, com a distribuïdor. Estem molt satisfets que la Sarai estigui aquí per primera vegada, i en Sebastià també. Benvinguts a Cabastre. Que sabem de la Seneida. Jo sé que és metgessa, sé que és formador de, també en teràpia gestal, sabem que es, publica en revistes com Serra d'Or, i a més és escriptora. Però des de vista com a escriptora, avui està convidada a parlar amb d'ella, el nostre Premi Sant Jordi, en Sebastià Zamora, i està convidat per presentar-nos la part d'escriptora que tu coneixes d'ella. Per tant, té paraula i moltes gràcies a tots per la vostra presència. Moltes gràcies, Glòria, per la introducció i abans que res, disculpes per retard, que és únicament culpa meva. I moltes gràcies a Zeneida per la confiança d'haver-me demanat de presentar La pell negra, que no sé com és l'estat de Zeneida com a metge, però si és tan bona com la de novel·lista, aleshores serà qüestió de posar-se en mans seves. No, jo he deixat de fer-ho. Sí? Sí. De tota manera, ho tindrem en compte. Una novel·la que jo he llegit amb molt de plaer, que jo crec que això no és... No s'ha de menys tenir mai, crec que el primer que li haurien de demanar a la literatura precisament es plaer. Després li poden demanar moltíssimes altres de coses, però la primera cosa que hauríem d'esperar d'un llibre en llegir-lo és que mos faci passar gust. Que es plaer, per dir-ho d'una manera picúria, seria un deure moral de la literatura. I aquí és un deure que queda perfectament complet. La pell negra, si jo l'hagués d'enquadrar dins un gènere i per fer servir una paraula que queda solemne, diria que és un Bildungs Roman, allò que és l'expressió alemanya per dir una novel·la d'aprenentatge. És un recorregut a través d'una vida, la vida d'una protagonista que a la vegada és narradora, el personatge protagonista mos conta la història, i aquest personatge, que nom Leila, el que fa és escriure una carta, que és un recurs també molt profundament literari, una carta o un document, una carta, adreçat a un altre personatge, que se diu Àlex, que és un personatge molt... relativament molt secundari, és a dir, relativament, absolutament secundari a dintre de la història, però que intervé en un fet important, o en un fet decisiu, o en un fet decisori, tal vegada seria més adequat dir, que succeeix en el final. No? És un agent propiciador, no? aquest Àlex. Però bé, en tot cas, tenim una Leila que li escriu en Àlex i el que fa és explicar-li la seva vida. Té una necessitat d'explicar a algú el que ha estat la seva vida, però evidentment una vida és una cosa molt llarga, molt extensa, molt prolixa i per tant s'ha d'acotar en alguna temàtica, en alguns moments concrets, no? I aleshores, jo diria que el que fa na Leila és explicar-nos aquest aprenentatge seu, verdad? Aquest Bildungs Roman que dèiem, centrat en la idea d'alteritat, en la idea de s'altres. I al cap i al fi, el que fa ella és explicar-nos fonamentalment
tot allò que ella aprèn del món i d'ella mateixa a través de la seva relació amb d'altres persones. Especialment relacions amoroses o sentimentals. No? Aleshores, la novel·la se divideix en dues parts, que estan explícitament remarcades i que, a més són en certa manera contraposades. És a dir, hi ha una primera part que és la joventut dels personatges, la joventut d'Anna Leila, que és filla d'uns catalans que estan en temps de la dictadura a l'exili a París, i aleshores ella creix envoltada de dues cultures, la catalana i la francesa. Això serà important pel personatge, però també pel món de referències de la novel·la, no? Perquè, en fi, des de George Sand fins a Simone de Beauvoir, passant per Madame de Bovary, perquè una mica de Madame de Bovary també té en algun moment ella, doncs tot aquests són referents, sobretot referents de dones, de grans dones de la cultura francesa, que ella tindrà en compte durant tota la seva vida, no? Durant tot aquest aprenentatge. De vegades, senzillament descobrir que allò que ella havia idealitzat d'adolescent doncs no se correspon amb el que és una evidència real. No? Ella té una gran idealització, per exemple, inicialment, del que era la relació entre Simone de Beauvoir i Jean-Paul Sartre. Després acaba descobrint que aquest model no era tan òptim com semblava i que segurament tampoc no ho va ser ni tan sols per la Simone de Beauvoir i en Jean-Paul Sartre. No? Bé, tota aquesta primera part és una primera part de descobertes, però sobretot n'hi ha dues que jo crec que són fonamentals. Assistim a les primeres experiències d'Anna Leila en sos homes, experiències d'enamorament adolescent, així impulsiu, etc. I experiències eròtiques. I en paral·lel a la seva formació en lletres i a un desig incipient i cada vegada més madur de convertir-se en escriptora. Aleshores, aquest aprenentatge no només se produeix a través de les relacions amb les altres persones, sinó que també hi ha un aprenentatge de la cultura, un aprenentatge de la literatura. Però dins aquestes relacions amb homes, n'hi ha una que és fonamental, epifànica, per dir-ho així, que és la que té amb un atlot que nom Madhu, que és un atlot de raça negra i que, bé, després d'una relació molt intensa i molt breu, mor. Amb això no estic aixafant res, perquè aquest Madhu mor molt sí, molt al començament de la novel·la. Però a partir d'aquí se converteix en una presència que sobrevola tota la història. En aquest amant mort, una mica com, si coneixeu els morts de James Joyce, una mica en aquest estil, no? I aquella, en aquest cas, una dona també que viu en la memòria d'un gran amor que no va poder ser i que va quedar definitivament frustrat, evidentment, a causa de la mort, i que la determina a fer una passa, que és una altra segona passa essencial, que és anar-se'n a l'Àfrica, anar a fer una estada a l'Àfrica com a col·laboradora de Metges Sense Fronteres.
aquí entra una altra forma d'aprenentatge, que és el desviatge. De viatges n'hi ha bastants, en la novel·la, però sobretot el viatge fonamental és aquest viatge cap a... aquest viatge de molt jove a Àfrica, que passa per Guinea, Camerún, i que se'n va després cap a, cap a la selva, on ella se'n va de col·laboradora a una missió. Allà coneixerà dos homes més importants de la seva vida, un que se convertirà en el seu marit i un altre que no serà el seu marit, però que tindrà també una importància en la seva vida. En paral·lel va desenvolupant una efervescència creativa, cada vegada s'aprèn més seriosament o més profundament la feina d'escriptora. Hi ha una certa descoberta de l'espiritualitat i de la religiositat. Hem tingut tota una primera part que és descoberta, exploració, entrada i estada dins el món d'Àfrica. Àfrica, evidentment, és el gran mite de l'alteritat, no? Per als europeus, i encara avui, i segurament ho serà sempre. Àfrica és el món radicalment distint, és el món que desconeixem, que per això mateix fa por, però en el mateix temps és fascinant. I de qualque manera, la novel·la apareix el continent africà com un correlat de l'exploració d'un mateix i de l'exploració dels altres, no? De tot allò que no se coneix i que se va revelant de mica en mica. Aquesta segona part que dic, comença amb una cita molt significativa de Milan Kundera, que crec que és dels llibres dels amors ridículs. No, és de la lleugeresa. Vaja. I de la lleugeresa del set, que diu: els amors són com els imperis. Espera que... Ah, perdona, és que pensava que parlaves de la casualitat. Ah, que hi ha una cita... No, llavors tens raó. Pensava que parlaves de la casualitat. No estava segur, però... Diu, quan desapareix, els amors són com els imperis, quan desapareix la idea sobre la qual van estar construïts, moren ells també. Un amor és una idea, no? Un amor és un projecte, i aquest projecte en algun moment pot defallir, no? I pot anar-se'n per avall exactament igual que un imperi, no? Que semblava una cosa que no havia d'acabar mai, que havia de ser immortal, etcètera, etcètera. Però que resulta que arriba un moment que aquella idea s'esveix, se torna obsoleta, de qualque manera, i deixa de funcionar. Aleshores, en aquesta segona part, hi ha això, hi ha un retorn a Occident, un retorn a Europa, i per tant, i una entrada a dins un altre tipus de vida completament diferent, que és una vida molt, molt més estable, evidentment, tant des del punt de vista sentimental, ella i en Roman se casen, com també des del punt de vista material. No? Tenen, tots dos tenen bones feines, són allò que se digui un matrimoni pròsper i ben equilibrat, és a dir, tot funciona perfectament, fins que comença a no funcionar tan perfectament. Eh? Aleshores, aquí tenim una segona part de la vida d'Anna Leila, que és, abans teníem adolescència i joventut, ara tenim maduresa, i un món de sofisticació, per una banda, però també de burgesament, d'avorriment, de decadenci, per dir-ho així, i finalment de descomposició de tot un món i d'autoanul·lació. Arriba un punt que el personatge a mi me va recordar allò d'un tramvia anomenat Desig de Nestela. El personatge d'Anna Estela que acaba dient allò
sempre depèn del confort dels estranys. No? Alguna cosa d'això hi ha, però afortunadament al final hi ha, al final, només anava a dir, hi ha una superació d'això, no diré com ni de quina manera, hi ha una compensació. En Roman, que és aquest marit seu, no seria el bèstia de Marlon Brando o un tanguia anomenat Desig, sinó un personatge tal vegada, segons com, més perillós i tot, perquè la seva no és una anul·lació tan física com segurament moral i psicològica i intel·lectual. Un dels punts forts de la novel·la per mi és el dibuix de personatges i de les relacions entre ells, i molt particularment els dos personatges principals, que serien ella mateixa i aquest Roman. Tot això vol dir que és una novel·la amb molta matèria humana, per dir-ho així. És una novel·la vital, en el sentit de que és capaç de mirar la vida de cara i de parlar-ne en tot allò que té de bo i de dolent. És una novel·la, després, que està escrita amb un estil, en fi, molt seductor, molt suggestiu. És un estil molt basat en la concisió, en la contenció. S'expliquen coses molt fortes, però s'expliquen d'una manera, això, molt continguda. A banda d'aquesta elegància en l'estil, ja dic, hi ha una gran... com passa sempre que hi ha vida dins d'una novel·la, una novel·la, de fet, té sentit en la mesura que té vida, i en la mesura que neix de sa vida i que torna cap a sa vida, no? En la mesura que se proposa com una experiència vital ella mateixa. Però la novel·la se diu La pell negra per qualque cosa. I bé, és una història en què sa pell, en què tot allò que és a flor de pell, tot allò que és més essencial a sa condició humana, i en què sa negritud, entès en aquest cas no tant com a raça, sinó com a diferència, en què els personatges han d'aprendre a assimilar i a comportar allò que és de diferent a ells mateixos. Només dir-vos que jo vos recomano molt, molt vivament que la llegiu i que hi passeu, bé, el seu desig que hi passeu tant de gust com vos deia en el principi que havia passat. I moltes gràcies, Sareta, i enhorabona. Gràcies directament a en Bat, que no ens hagués vingut aquí, perquè m'ha fet molta il·lusió venir a Mallorca a presentar el llibre, i després amb ell, per descomptat, perquè és el Premi de Sant Jordi d'aquest any, i deu anar a tope, o sigui que jo pensava que em diria que no, i de seguida em va dir que sí. O sigui que t'ho agraeixo moltíssim, de veritat. Us puc explicar, doncs, com vaig començar-la a escriure. Malgrat que es digui La pell negra, malgrat que hi hagi un passatge que va cap a l'Àfrica, no és una novel·la africana, no, en absolut. Però vaig començar a pensar en aquesta novel·la tornant de l'Àfrica. Però tornant d'una experiència africana molt dura, en la que, jo dic, ja he deixat de fer de metge fa molts anys, però em vaig trobar, vaig anar a treballar en un orfenat on hi havia, pues, 120 o 150 criatures, molts bebès, moltes criatures de 2 anyets, i que vaig tenir la desgràcia, i alhora totes les experiències negatives tenen molta potència després a nivell personal, doncs vaig tenir la desgràcia de que el dia que jo arribava en allà es va declarar una epidèmia. Però és que, a més, no hi havia ningú. O sigui, la persona que portava la part mèdica, entre cometes, havia marxat de vacances. Que feia 2 anys que no marxava de vacances. Aquelles coses que ve la situació i et trobes allà empantanegat amb uns nanos que s'estan deshidratant, que són uns bebès, que se't moren els braços, i bueno, allò va ser una experiència brutal, horrible, horrible.
pensàvem que era còlera, perquè en l'hospital hi havia còlera, i bueno, vaig estar fent el que vaig poder i com vaig poder, perquè el que sí, hi havia les senyores que treballaven a l'orfenat, però eren senyores del país, primera que no parlaven res, perquè a més allò es parla portuguès allà, és a Guinea-Bissau, i total que vaig trobar amb un tinglado impressionant, horrible, vaig estar patint molt, i evidentment després bueno, va passar l'epidèmia, vaig estar mesos allà, va, i vaig tornar a Barcelona. Evidentment, quan vaig tornar a Barcelona, això ho tenia que escriure. I era una necessitat vital d'explicar tot el que m'havia passat allà. I van sortir les pàgines soles, vull dir, però no amb voluntat de fer una novel·la en absolut. Era purament, haig d'explicar el que he viscut. I no escrivint sense saber ni què em faria d'allò. Vaig omplir, no sé si 70 pàgines, però ràpid. I mentre estava escrivint això, llavors no saps com, i jo en aquest punt de la inspiració que realment segueix sent un misteri, Rilke que deia que era el primer vers, tot el que més es treballa, evidentment, però aquest primer vers com ve, com sorgeix, doncs no ho sé, però mentre estava escrivint tot això, llavors vaig començar a generar la novel·la. Llavors dir-vos que d'aquelles 70 pàgines, els que ja heu llegit la novel·la ho sabeu, en queda una. Després del que us he dit veurem quina és de seguida. Però realment és curiós com es va generar aquesta història a partir d'una vivència que després aquí no té res a veure. Realment no hi té res a veure. Això és una cosa que us volia dir. L'altra és que jo he intentat també ficar aquí diversos valors o idees que evidentment són de la protagonista però que també són les meves i que hi ha una sèrie per exemple, la importància de l'educació i de la cultura. En funció d'una determinada cultura o d'una altra, doncs tens uns valors o uns altres. I a vegades això és molt difícil que lligui. Després, per exemple, és molt clar aquí, després llegiré un trosset si voleu, la influència o la importància que també dono als llibres. Fins a quin punt els llibres poden marcar-nos quan realment són llibres que tenen una solidesa i una importància per ells mateixos. La importància de com aquests llibres influencien o com la literatura pot influenciar les nostres vides. Leila està molt influenciada per la literatura i tot al llarg de la novel·la, de fet, van sortint els llibres i va confrontant la seva vida tant amb novel·les com amb personatges de les novel·les com amb escriptores. Vull dir, realment aquest lligam amb els llibres és important. Llavors hi ha una part que també li dono molta importància, que és quan has dit això del Milan Kundera, que és la part aquesta de la casualitat, la voluntat, el destí, fins a quin punt les casualitats. Aquest llibre està fet de casualitats. La història va avançant també una mica a través de casualitats. Vull dir, ara, la casualitat és un atzar que se'ns fica pel mig i és el destí el que ens porta a caminar per aquesta casualitat, o som nosaltres que pugem al tren de la casualitat, o sigui, és la nostra voluntat la que fa que realment agafem aquesta casualitat i la fem servir. Llavors, som nosaltres els que ens guiem al nostre camí o és realment el destí que ja està traçat, no? Aquest joc sempre m'ha intrigat una mica, no? Aquesta idea del destí, doncs el fem, ja està fet, tot això surt aquí. La casualitat, després surt el masclisme. Masclisme que queda doncs molt patent i realment el mascle, va dir l'Agustí Pons a la presentació que vam fer a Barcelona, i va dir, diu, el mascle sol tenir en aquest punt una màniga ampla per ell mateix que es torna al forat d'una agulla de cosir quan l'ha d'aplicar la parella. O sigui, aquest és un punt que també, i a més amb un nivell intel·lectual i cultural elevat. O sigui, no és allò de dir, és que són gent que no tenen cap cultura, no, la gent amb molta cultura porta una rèmora, bueno, alguns homes porten encara una rèmora realment molt important. I també, bueno, el que has comentat tu, també hi ha una mica alguna reflexió sobre la religió i sobre la fe, no? Una mica aquests són uns quants punts que realment he volgut tractar també en aquesta novel·la, seguint aquest fil que, com has dit molt bé, jo penso que és un, de fet, és un viatge iniciàtic
amb el que comporta aquesta idea de viatge iniciàtic, és a dir, un viatge interior a la recerca de la pròpia interioritat fins per arribar, a veure, tot viatge iniciàtic implica haver de passar unes proves, no? I llavors ella va passar, la Leila va passar una sèrie de proves fins que arribes al fons del forat i a partir d'aquí pots ressorgir. I a la vegada, com a tal viatge iniciàtic, és un viatge exterior també, eh? O sigui, va per molts llocs, vull dir, va al Camerún, va a Chicago, Barcelona, Roma, vull dir, hi ha un viatge exterior paral·lel en aquest viatge interior de la protagonista, on realment ella intenta, doncs, anar-se trobant a ella mateixa, descobrir-se, conèixer i acabar, doncs, tenint la seva pròpia personalitat, no? Una mica és el que us volia dir. Llavors, si us sembla, us llegeixo un trosset. Vaig ser una nena alegre i feliç. No em va faltar mai ni tendresa ni comprensió per part dels pares. Els estius els passava a Maginyar. Penseu que ells, és això que has comentat, és filla d'uns exiliats a París, uns exiliats catalans a París, no? Per tant, està educada a França i estiuegen a França, no? Els estius els passava a Maginyar en un vell molí rehabilitat, una gran propietat de 1860 que pertanyia a uns amics dels pares. Allà, la Nàdia i jo formàvem una petita colla amb nens i nenes de la nostra edat. Alternàvem passejos i excursions, amb jocs per les propietats, anades per bicicleta. També passàvem estones llegint. Els pares ens havien inculcat el gust per la lectura. M'agradaven les novel·les d'aventures. Els Tres Mosqueters em fascinaven. I L'Illa Misteriosa. Volia viure emocions fortes. Inventava històries fantàstiques. Recordo una vegada que vaig voler fer un pacte de sang amb la Nàdia i li vaig proposar d'obrir-me el dit amb una gileta feta. No t'estranyis, tot això està escrit, redactat en forma de carta, està escrivint en aquest Àlex, eh? Tant no t'estranyis, va dirigit a l'Àlex. No t'estranyis que t'expliqui el que poden semblar-te anècdotes insignificants de la infantesa. Penso que en els jocs ingenus que evoco ara amb una gran tendresa per la nena que vaig ser, hi havia ja la llavor de la meva futura personalitat. Un cert gust per risc, per l'aventura, el germen sembrat pel pare en un terreny fèrtil, abonat per l'admiració i l'efecte que sentia per ell. Si furgo en el racó oblidat de la memòria, m'apareix una lectura que va influir-me especialment, o si més no, va desvetllar en mi unes inquietuds latents. No recordo ni el nom de la novel·la ni l'autor, però sí que es tractava d'una història de quatre germanes. Per què vaig identificar-me de seguida amb la que volia ser escriptora? No ho sé. Però va convertir-se immediatament en la meva preferida. Era la més simpàtica, la més bonica, la més divertida? No ho puc recordar. Però a mesura que m'anava endinsant en la història d'aquelles quatre germanes, sentia créixer el desig de semblar-me a la que es tancava la seva habitació, s'asseia al seu escriptori i agafava un quadern on explicava emocions inconfessables. Intuïa el plaer que la connivència amb el paper proporcionava a la meva heroïna. La llibertat amb la qual podia parlar de les vivències més íntimes em seduïa. Necessitem un model on poder-nos mirar per construir la pròpia identitat i jo l'acabava de trobar. Aviat, però, les meves lectures infantils van canviar. Em pregunto si va ser la conjuntura perfecta entre una troballa casual i les primeres batzegades d'una adolescència precoç, allò que va fer-me passar dels llibres d'aventures a les novel·les romàntiques. Un dia vaig descobrir en un prestatge de la biblioteca del pare un llibre de fulls apergaminats, molt malmesos, alguns sols, rosegats pel temps. A la coberta, un petit dibuix dels buquinistes del Sena, amb la silueta de Notre-Dame al fons, va atraure la meva atenció. Sota el dibuix, el text, Poquet Paris. El títol, amb grosses lletres marró, em va seduir menys que el dibuix. Le rouge et le noir, i entre parèntesis, Chronique du 19e siècle, text intégral. Mai no m'havia interessat per la història. Per què vaig fullejar les primeres pàgines d'un text que s'anunciava com la crònica del segle XIX? No ho sé. Potser va ser l'estat tan deteriorat del llibre que deixava imaginar que havia passat per moltes mans. Vaig començar a llegir, trepa, recolzada a la finestra de la sala, convençuda que deixaria el llibre al seu lloc al cap d'unes poques pàgines. Però de seguida, la prosa àgil d'Estendhal em va atrapar. Vaig recórrer els primers capítols, força curts, sense deturar-la. Al sisè capítol, Julien Sorel ja m'havia seduït amb la seva timidesa barrejada d'humor. Vaig agafar el llibre i me'l vaig endur a la meva habitació. La trobada de Madame de Renal amb Julien Sorel va desvetllar en el meu subconscient unes emocions que anaven més enllà del meu interès per la història narrada.
la subtilesa de la sensibilitat dels protagonistes em va commoure d'una manera estranya. Vaig intuir de forma vaga que aquell llibre contenia un tresor d'emocions desconegudes per mi. Vaig tancar-me a l'habitació i no vaig parar de llegir fins que la mare em va cridar per sopar. S'havia fet fort. Sense moure'm del llit, havia encès la llum i continuava llegint incapaç d'aturar-me. Per primera vegada no vaig comentar amb els pares el que estava llegint. Volia guardar per mi sola tota la sensualitat que aquella lectura anava desvetllant i que també s'acordava amb el despertar de l'adolescència. A la meva edat no podia identificar-me amb Madame de Renal, però la passió inconfessable que aquella dama sentia pel joveníssim Julien Sorel feia bategar el meu cor amb un neguit mai experimentat fins aleshores. Em faltava la respiració. Passava les pàgines amb una avidesa temerosa, intuint el tràgic moment en què la passió desbocada trepitjaria tots els tabús convencionals per esclatar com un volcà i arrasaria violentament i de forma irreparable tota una vida de docilitat marital i de creences religioses. La força incontenible d'aquella passió prohibida em trasbalsava, em feia por i alhora em seduïa. Després d'aquella experiència, les històries d'aventures van perdre definitivament tot interès. Buscava de l'arada novel·les que parlessin de grans amors, de passions incontrolables. Vaig descobrir que el segle XIX era el segle de l'adulteri. Vaig adonar-me que les grans aventures amoroses només podien tenir lloc fora del matrimoni i vaig entendre que la passió és un estat efímer i que el seu final és sempre dolorós i dramàtic. Totes les meves heroïnes vivien torturades per un terrible sentiment de culpabilitat. Totes acabaven morint, però no pensis pas que aquell patiment, aquelles morts em fessin por. El dolor tenia per mi l'atractiu d'exacerbar els sentits. L'adolescència, efervescent i impúdica, esclatava alhora en la meva sang i en la meva imaginació. Va ser per aquella època que vaig anar descobrint que era una noia bonica o si més no atractiva. L'instint, que no necessita de cap aprenentatge, guiava la manera de comportar-me davant dels companys de classe que s'apropaven, alguns timidament encara, d'altres amb la plom que dona el desconeixement que tenim de tot als 15 anys. Tanmateix, aquells primers contactes amb el sexe oposat tan ingenus com poc satisfactoris no tenien res a veure amb la violència de les emocions que jo esperava i que havia viscut a través dels temps. Les meves amigues parlaven de les seves relacions amb excitació i aires de superioritat. Jo guardava per mi les meves decepcions, convençuda que un dia viuria una passió violenta i tempestuosa, l'única forma d'amor, pensava, digna de ser viscut. Teníem a classe, al darrer curs de batxillerat, un atractiu professor de ciències naturals que, segons afirmaven certs alumnes, s'havia enredat en més d'una ocasió amb alguna de les seves deixebles. Era un home d'uns 40 anys llargs, alt, ben plantat, d'espatlles amples i veu profunda de baix. Era bon professor. Moltes noies de classe n'estaven enamorades. A diferència dels altres professors, duia bata blanca, la qual cosa li conferia una aura d'autoritat i de prestigi superior a la dels seus companys, lligada a la mística del metge o de l'investigador. Era un seductor i coneixia el poder de la seva mirada quan la clavava sobre alguna dubte. Vaig deixar-me seduir per aquell home, conscient que ho feia des de la meva pròpia voluntat de seducció. Com la papallona que amb les ales encara arrugades pugna per alliberar-se del seu embolcall i alçar el vol cap a espais desconeguts, l'adolescent que tot just començava a descloure's es delia per experimentar les primeres emocions adultes. Vaig aconseguir fer-me remarcar i excitar el desig del nostre arrogant professor. Aquell èxit no només va inflar el meu jove orgull femení, sinó que va aportar fermesa a l'eclosió de la dona en la qual m'anava transformant. Però si una part de mi s'estremia sobre les carícies que Monsieur Bertrand descobria cada dia, l'altra part sentia créixer un menyspreu burleta cap a aquell home que atemoria la classe amb aires de superioritat autoritària i pomposa i enlluernava les noies des de la seva pretensiosa aureola de seductor. En el desfici que em mostrava, bategaven les pulsions de l'home vanitós i poruc alhora, amenaçat ja pels primers embats de l'inexorable i temut pas del temps. Jo anava prenent nota interiorment de les sensacions que aquella relació despertava en mi, de les meves reaccions, de tots aquests pensaments que l'experiència que estava vivint em suggeria. Perquè si volia experimentar com a dona, també és cert que ho feia des de la meva ingènua però decidida vocació d'escriptora. Zola, Flaubert, Proust m'havien ensenyat que només es podia escriure sobre allò que es coneix profundament, i que només hi ha dues maneres d'adquirir coneixements, a través d'una minuciosa i extensa documentació o a través de la pròpia experiència. I aquí ja segueix amb altres llibres, però una mica és l'inici aquest de què vol experimentar perquè a la vegada doncs, també vol escriure, no? I això, tot això va paral·lel al llarg de tot el llibre. Encara no llegis la novel·la?
Ah! Home, que vas, quan t'he fet la presentació, ha fet un important descull. Quan t'he dit que ella era metgessa, ella també va estudiar filologia francesa a Toulouse. Sí. Aleshores, quan heu estat parlant, que tant que Isabella com les situacions personals, sempre hi ha un punt de canvi. Sí. Jo volia saber a quin punt ho vas decidir deixar-se la medicina o continuar o començar a escriure. Sí, mira, com va ser aquest procés? Sí, és un procés que és molt llarg. O sigui, jo penso que sempre he vingut a escriure, de molt petita. Però realment... Ja, et sembla que pots anar escrivint. I també m'ha interessat sempre la part del ser humà i la comunicació humana i la psicologia. Jo volia ser psicòloga o psiquiatra. Després, quan estudies medicina, veus que la psicologia i la psiquiatria, que en aquells moments es feia, ara és molt diferent, perquè ara jo si hagués de tornar a fer faria neurofisiologia, claríssimament. Però la psiquiatria i la psicologia aquella doncs no era, només era ictus i només era gent que estava paralitzada. No era, a mi el que m'agradava era el contacte amb les relacions humanes i de fet m'he anat especialitzant en això, perquè la feina que faig va per aquí. Però bueno, aleshores estudies medicina perquè tens un interès amb el ser humà, perquè tens ganes de fer alguna cosa que sigui útil, que escriure sempre penses que és com una floritura una mica superficial, que no pots aportar res, que no pots ullar, i això doncs, podies anar fent. Però arriba un moment, vaig acabar la carrera, vaig fer l'especialitat, vaig treballar a l'hospital durant 4 anys, i aleshores em van plantejar el meu jefe d'obrir una nova secció, o sigui, em donaven una plaça vitalícia. I llavors aquell dia vaig dir, si agafo jo, ja no escriuré més. O sigui, ho vaig veure claríssim, va ser un punt d'inflexió en la meva vida, claríssim. O sigui, és una cosa que portes a dintre des de sempre, però que hi ha un moment que has de fer una elecció. Perquè dius, és que si jo ara obro aquesta secció nova, que és la que em donaven, no podré. Vull dir, ja ho veus, que no podràs fer les dues coses. Com les volia fer? O sigui, no volia escriure per allò de mirar, escriure algun diari íntim o escriure alguna cosa teva, sinó que tenia ganes realment de ficar-me i d'aprofundir en el món de la literatura. I aleshores ho vaig veure claríssim, o sigui, d'avui a demà. Vaig dir, deixo la medicina. I de fet, la gent del servei, tothom va dir, ja era hora. És molt divertit això. Perquè vaig tenir la sort també de que el meu jefe era un jefe una mica especial. Era un home que era un gran metge, però que a la vegada, un home, bueno, seguim en contacte, i era anys que ho he deixat, però que escrivia poesia i que pintava. O sigui, era una mica un humanista, no? I era un gran professional. I ha fet la medicina, s'ha retirat ara fa poc, però vull dir, era un gran metge, no? Però em va entendre. Ja ho entenc, que ho deixis, no? També vaig tenir sort que la família també em va recolzar, perquè, esclar, després de 10 anys d'estar ficada en el món mèdic, pot semblar una banalitat o una cosa superficial, però no, realment jo amb això vaig tenir molta sort, que em van recolzar i em van dir, bueno, és el que tu vols, pues allà tu, no? Però amb suport efectiu i això em va ajudar. I llavors ja em vaig llançar. El que passa que gràcies a haver fet medicina he pogut ajuntar els meus interessos psicològics i la literatura. I llavors va ser quan vaig crear això de la lectura vertical, que és això que et deia que faig a nivell de les empreses, i que això sí que és a través de la literatura, literatura però pura i dura, eh? O sigui, coses realment molt potents des del punt de vista literari. I a més és que cada sessió que fem és un trosset de text diferent, o sigui, no llegim una novel·la i comentem la novel·la, no, un tros de text, 10 línies, 20 línies, i la sessió següent, 10 línies o 20 línies més. Llavors, això, prolongat durant 3 mesos, doncs té una sèrie d'efectes beneficiosos a nivell de comunicació interpersonal, a nivell de creixement personal i tot això. Per tant, evidentment, ha sigut reunir una mica les meves inquietuds per les dues bandes. Sí, he pogut acabar fent això, i és una cosa que m'omple molt, per l'altra banda, perquè escriure és una cosa solitària i aquests cursos que faig doncs, són uns cursos on estic en comunicació amb molta gent i que veig que doncs,
tenen, molta sortida perquè la gent pues, s'hi sent bé. Quin nom li dones a, aquest, a aquesta activitat? Aquesta mixió que era de... Literaturoteràpia? Lectura o... vertical. Ah, lectura vertical. Sí, sí, vols que t'expliqui per què? Sí. Perquè, com he dit, faig uns, unes classes que són un, uns textos, doncs això, curtets, i cada vegada amb un autor diferent. Per què? Perquè el text que jo trio és un text que literàriament jo dic que té gruix. O sigui, no ens interessa la història narrada, sinó que ens interessa aquell tros de text, jo dic que té gruix. I per tant, ens submergim, ens capbussem verticalment en el text. Aleshores, és la, la lectura vertical, no té res a veure amb la lectura ràpida, sinó que al revés. Tinc un text que és de Julio Llamazares, que el faig molt, que són quatre línies d'introducció de la, la Luna de Lobos. Quatre línies, les primeres quatre línies estem dues hores. I la gent no s'avorreix. O sigui, la gent disfruta i descobreix un món. Per dir-te, quan hi ha gruix, quan el teixit literari, o sigui, estudiem la trama, i l'ordit i la trama de, del teixit literari. I de fet, és una cosa tan objectiva que al final acabem fent sempre un esquema del, del text. O sigui, no és una interpretació, no és un comentari del text, no. Ai, però l'autor ha volgut dir això, allò. No, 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 és que aquí posa blanco, i, blanco. I tots estem d'acord que posa blanco. O sigui, treballo amb el gruix del teixit literari. Per això li dic lectura vertical. Espero que els que no heu llegit la novel·la doncs la llegiu amb gust, que disfruteu, que us agradi i que la recomaneu molt, perquè això és fonamental, que costa molt de difondre. Molt bé. Si voleu baixar, fem un minut, una mica de...